Volem saber quién trabaja de baes als partits de fútbol del Villarreal, qui utilizaba esas entradas VIP per als palcos. Volem saber qui viatjava amb l'equip de fútbol als partits de l'Europa League. Jo volem saber perquè ho estàvem fent amb diners públics, ho estàvem fent amb els nostres diners, gràcies a ese contracte que va signar Aerocas amb l'equip de fútbol del Villarreal, per el qual li va pagar 4,7 milions d'euros a canvi de publicitat i a canvi d'aquestes entrades i d'aquests viatges que se'ls han quedat els amics del Partit Popular. Volem el llistat nom per nom de qui tenia aquests privilegis.